Una altra? Fem l'última, val? Gràcies. No la coneixem, aquesta. Ah! Ara. Hola, hi ha algú aquí dins teu. Fes que sí, si pots sentir-me, hi ha algú aquí present. Vinga, anem, m'han dit que tu et sents fatal. Puc fer que et trobis millor, posant-te dempeus de nou. Relax, em cal informació primer. Només l'elemental, ensenya'm on fa mal. No hi ha dolor, fas marxa enrere. Vaixells distants a l'horitzó. Només en rebem banones. Mous els llavis, però no entenc què dius. Quan era nen vaig patir febres. Tenia les mans com melons. Ara em sento un altre cop igual. No t'ho sé dir, no ho entendries pas. Així no és com soc. M'he quedat còmodament penjat. Ok, una punxadeta i ja haurem acabat. Potser et marejaràs, et pots alçar, crec que tot funciona bé. Aguantaràs el show, vinga, som-hi doncs. No hi ha dolor, fas marxa enrere. Vaixells distants a l'horitzó. Només et rebem banones. Mous els llavis, però no entenc què dius. Quan era nen vaig entreveure un flash i vaig captar-lo de reüll. Mai no sabré què coi va ser. El nen és gran, els somnis lluny, el nen és gran. M'he quedat còmodament penjat.
Ara sí, gràcies. De nou, moltes gràcies per haver vingut. Ens ho hem passat molt bé, espero que vosaltres també.